Reprenem les ponències d'avui, en aquest cas parlant d'accidents de treball des de la visió de les estratègies catalana i espanyola. Es tracta d'una intervenció que, tal com apareix en el programa, havia d'anar a càrrec inicialment del senyor César Sánchez Hernández. Ell no ha pogut venir, per tant excusem la seva assistència, però sí que al seu lloc intervindrà el senyor Javier Noguerol, que és tècnic de prevenció de riscos laborals de Foment del Treball. Per tant, el micròfon és tot seu. Moltes gràcies, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, permeteu-me excusar l'assistència del director de l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals, el senyor César Sánchez, que per un compromís sobrevingut i d'última hora no ha pogut assistir a la jornada. Agrair al Col·legi d'Enginyers del Garraf i a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú que ens hagi ofert l'oportunitat a Foment, i en aquest cas a mi en particular, a participar en aquesta jornada i a oferir la nostra visió sobre la sinistralitat laboral des de l'enfocament de les estratègies espanyola i catalana en prevenció de riscos laborals. El primer que m'agradaria posar de manifest és què és una estratègia. Les estratègies de seguretat i salut en el treball són un marc de referència que orienta les polítiques preventives de riscos laborals durant un període de referència. Per tant, són un marc de referència. Actuen com una brújula que el que fa és que estableix la direcció de les accions que es desenvolupen en l'àmbit de la seguretat i salut laboral. El període de referència no coincideixen, com veureu, i en el cas de la catalana va sortir primer, va de l'any 2021 a l'any 2026, i l'espanyola és més recent, de fet acaba de sortir publicada fa poc, i va del 2023 al 2027. La següent de les transparències que volia, per una mica posar-vos en situació, és qui intervé en l'elaboració d'aquestes estratègies. Les estratègies neixen després d'un llarg procés de diàleg i de consens entre les administracions i entre els agents socials, és a dir, patronals i sindicats. En l'estratègia catalana, l'administració catalana i els interlocutors socials serien comissions i UGT i per part de les patronals PIMEC i Foment, i en el cas de l'espanyola, per part de l'administració està l'Administració General de l'Estat i de les comunitats autònomes i com a interlocutors socials, comissions i UGT, i en aquest cas, com a patronals, estarien CEPIME i COE. Per tant, el que vull destacar amb aquesta transferència és que les estratègies són fruit del consens i això fa que tots els agents implicats actuem d'una forma coordinada i que els nostres plans d'accions estiguin tots alineats en una mateixa direcció. També volia parlar-vos del procés d'elaboració d'aquestes estratègies, que de fet totes dues estratègies tenen un procés d'elaboració bastant similar. Parteixen d'un diagnòstic i d'identificació de necessitats, després una determinació dels eixos d'actuacions i dels objectius i es fa un seguiment de l'estratègia. En primer lloc, el que es fa és el diagnòstic de la situació i una detecció de quines són les oportunitats de millora que es poden realitzar. En segon lloc, s'estableixen uns objectius que permeten aconseguir entorns més segurs i reduir la sinistralitat laboral. I per últim, les pròpies estratègies ja estableixen uns mecanismes de seguiment i d'avaluació de compliment d'aquests objectius. Doncs comencem per la primera part de l'estratègia, que era el diagnòstic de la situació. Els aspectes que es tenen en compte en la consideració de la realització del diagnòstic de la situació que hi ha, abans de planificar els objectius, són: s'avalua el teixit productiu. Respecte al teixit productiu s'analitza quina és la distribució de les empreses tant per grandària com per activitat econòmica, per saber a quin tipus d'activitat d'empreses va dirigida. S'analitza la distribució de la població ocupada. Respecte a aquest, el que s'analitza són les dades desagregades per sectors d'activitat, per gènere, per edat, per tipus de contracte, per nacionalitat, una mica per veure com està distribuïda la població treballadora. La gestió de prevenció de riscos laborals, el que s'analitza és la modalitat que està adoptada per l'empresa, és a dir, si és un servei de prevenció aliè, propi, mancomunat, i el conjunt d'activitats desenvolupades en relació a la seguretat i salut laboral, és a dir, que s'ha fet en matèria d'avaluació de riscos, planificació, formació, etc., i així com els recursos humans que s'hi dediquen. Ara sí, també s'analitza, que això ens interessa, el tema dels accidents de treball, i respecte als accidents de treball en baixa es fa un anàlisi dels índexs d'incidència dels accidents de treball total i dels índexs d'incidència per sectors. I aquest mateix anàlisi del total i dels sectors també es fa respecte als accidents mortals. Però el que vull destacar en aquest aspecte és que es realitza també una determinació, quan es fa aquest anàlisi dels accidents de treball, una determinació d'una sèrie d'activitats en base a la sinistralitat, que es consideren prioritàries. I això és important perquè, com veurem posteriorment, serveix per focalitzar determinats objectius d'aquestes estratègies que van adreçades a aquests, diguem, col·lectius identificats.
I per últim, les malalties professionals, que respecte a les malalties es fa un anàlisi dels casos notificats, que com veurem, la notificació de les malalties professionals és un aspecte de millora que tant la catalana com l'espanyola posen de manifest. Bé, doncs si us sembla bé, comencem per l'estratègia catalana i per el segon punt, que era un cop s'identifica la situació i quin és el teixit empresarial, els treballadors, doncs es fa una priorització d'objectius. L'estratègia catalana es planteja 9 objectius estratègics, un d'ells sí que està específicament adreçat a reduir la siniestralitat laboral, que és el segon, però com veurem a continuació, tots contenen accions que estan adreçades a millorar la prevenció de riscos laborals, d'accidents i de malalties professionals. No tinc la intenció de fer una llista exhaustiva de quines són les línies d'actuació que estableix l'estratègia, però no us preocupeu. Però sí que vull destacar aquells aspectes que sí que considero que poden tenir una major repercussió sobre la siniestralitat laboral. Sent conscients, això sí, que em deixo moltes coses i per tant convido, jo només faré un apunt i destacaré aquelles que considero més rellevants en matèria de siniestralitat laboral, però convido a qui ho consideri o estigui interessat a que faci una lectura completa de les línies d'actuació, perquè jo només les apuntaré. La primera línia d'actuació que estableix la catalana és la de fomentar la qualitat de la prevenció de riscos laborals, que el que pretén és millorar la gestió de la prevenció i la seva qualitat. I pel que fa a l'existència de la modalitat preventiva, l'estudi de la gestió de la prevenció de riscos laborals feta per l'Institut l'any 2019 mostra que gairebé 3/4 parts de les empreses optaven per un servei de prevenció aliè de manera exclusiva. I aquest és una modalitat que preferentment escolleixen sobretot les petites empreses. I l'estratègia estableix diverses línies d'actuació per afrontar aquesta situació, però sobretot centra molts esforços en buscar la complementació entre recursos propis de l'empresa i el servei de prevenció aliè, que d'alguna manera ja estiguin coordinats. Després també estableix una línia d'actuació dirigida a la integració del tipus de modalitat preventiva triat per l'organització i la integració de la prevenció en totes les activitats preventives. A Catalunya gairebé el 90% de les empreses tenen 10 o menys treballadors i aglutinen aproximadament el 22% dels treballadors afiliats. És a dir, que hem de ser conscients del tipus de teixit català, empresarial català que tenim, i la grandària de l'empresa, sense cap dubte, condiciona la modalitat preventiva i la gestió de la prevenció. I per aquest motiu l'estratègia també proposa diverses línies d'actuació dirigides a les petites empreses. Després, millorar la coordinació de les activitats empresarials. En moltes ocasions la prevenció, però en especial sobretot la CAE, es converteix en algo excessivament burocràtic. Cal racionalitzar aquesta documentació, cal simplificar-la i sobretot el que cal és centrar els nostres esforços en el compliment efectiu de les obligacions legals. I per aquest motiu l'estratègia proposa actuacions destinades a millorar l'eficàcia. I per últim, el que promou és la gestió de la prevenció del treball autònom. Malgrat l'elevat nombre de treballadors autònoms, la nostra legislació, els autònoms continuen sent els grans oblidats en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals. I per aquest motiu considerem important destacar que l'estratègia posi el focus i s'adreci línies d'actuacions específiques a aquest col·lectiu. Respecte al segon dels objectius específics sobre la siniestralitat, de reduir la siniestralitat laboral, els sectors d'activitat econòmica que presenten índexs d'incidència més elevats és una de les línies d'actuació a les que van dirigides, que després de fer el diagnòstic de la situació que hem parlat abans, i mitjançant l'anàlisi de les dades de siniestralitat, l'estratègia identifica que els sectors més sensibles són la indústria manufacturera, la construcció, el transport i emmagatzematge i les activitats administratives i serveis auxiliars. Llavors l'estratègia el que fa és proposar accions específiques que van adreçades a aquest tipus d'activitats, donats que presenten un percentatge de siniestralitat més alt respecte al percentatge d'ocupació. I l'última línia d'actuació fa referència als factors de risc que causen la majoria d'accidents de treball. I vull destacar en aquest aspecte que és important que l'estratègia catalana estableix 2 objectius que són qualitatius. El que pretén és reduir els nivells d'accidentabilitat laboral per sota de la mitjana europea i entre les 3 més baixes de les 17 comunitats autònomes d'Espanya, en termes d'índex d'incidència. I això mateix ho fa per als accidents, per al total, però ho fa també per als mortals. Per tant, és un objectiu ambiciós i que ja té un clar posicionament. Hi ha un tercer objectiu, que és el de vetllar per una millora contínua de les condicions de treball en determinats sectors, activitats, riscos laborals o col·lectius específics, que el que pretén és millorar les condicions de treball tenint
present aspectes com l'exposició a riscos prevalents, que la prevalença dels factors dels riscos ergonòmics i psicosocials s'ha incrementat en els darrers anys i així ho reflecteixen els indicadors, però això ho fa tant a nivell europeu com espanyol com a nivell autonòmic. I en aquest context, l'estratègia el que es planteja és reduir l'exposició per sota també de la mitjana europea en l'exposició tant de riscos psicosocials com de riscos ergonòmics. També centres esforços en els canvis de les formes de treball, l'evolució tecnològica està canviant la nostra forma de treballar i la incorporació i implantació de noves tecnologies en el món de l'empresa comporta nous escenaris de treball i també nous riscos laborals. I per aquest motiu l'estratègia proposa actuacions per abordar reptes com per exemple l'increment del treball a distància, amb atenció especial a sobretot el que són factors psicosocials, ergonòmics i organitzatius. I per últim, centra esforços també en els col·lectius vulnerables. I què ens s'entén per col·lectius vulnerables? Doncs l'estratègia defineix que són les persones d'edat avançada, dones, joves, temporals, migrants, persones amb discapacitat, persones amb malalties cròniques i malalties mentals. I afegeix un etcètera, per tant no és un llistat tancat, però sí que dona pistes de quins són els col·lectius sobre els que cal actuar per millorar les condicions de seguretat i salut. Hi ha un quart objectiu, que és la promoció de la cultura de la prevenció, que el que pretén és la interiorització de la prevenció com a mitjà per identificar situacions de perill, contribuir a l'avaluació de riscos i planificar l'implementació de mesures eficaces per prevenir-los. I això ho fa, o proposa fer-ho, mitjançant la sensibilització en tots els àmbits de la societat sobre la importància de la prevenció. La prevenció de riscos no s'ha de circumscriure únicament a l'àmbit laboral. Ha d'esdevenir un hàbit que estigui integrat en el comportament del conjunt de la ciutadania i per aquest motiu és important que l'estratègia contempli el desenvolupament d'accions que fomentin la cultura preventiva en tota la societat, no només dins de l'àmbit laboral. I l'altre és el de millorar les estratègies de comunicació i difusió de la informació que s'elaboren en matèria de prevenció, per garantir l'accés, la disponibilitat, el coneixement efectiu per part de treballadors, d'empreses, especialment pimes i també de treballadors autònoms. I en aquest sentit, vull aprofitar l'oportunitat que m'ofereix aquest foro per facilitar a l'Institut Català de Seguretat i Salut pel desenvolupament de la campanya Evitem els accidents de caiguda en altura, tant per l'encert d'haver elaborat materials adreçats a tots els col·lectius implicats, com per haver adaptat el llenguatge i els continguts a cadascun dels perfils, cosa que en matèria de prevenció no sempre és fàcil, però aquesta campanya és un clar exemple de com fer-ho. El cinquè objectiu és fomentar la formació a la prevenció de riscos laborals per millorar-ne la qualitat i això el que fa o planteja dues línies, dues vessants. Una és la formació adreçada a treballadors i l'altra la formació tècnica especialitzada per al desenvolupament de càrrecs de responsabilitat en aquesta matèria. És evident que cal que els tècnics de prevenció disponin d'una formació que sigui contínua i que els permeti adaptar-se als canvis que estem vivint. Per afrontar els nous entorns, cada vegada és més necessària una formació contínua que permeti l'ampliació, l'actualització i l'especialització dels continguts que s'han adquirit en l'etapa formativa. I en aquest sentit, l'estratègia planteja diferents accions per millorar la qualitat de la formació dels agents que estan vinculats dins de l'àmbit de la prevenció. I l'altra és la formació en el sistema educatiu. La cultura preventiva ha d'estar integrada, i ho hem vist abans amb els exemples de la construcció, en tots els àmbits del sistema educatiu. L'educació és un motor de canvi de la societat i si volem que els treballadors del futur tinguin comportaments que siguin segurs i saludables, hem d'integrar el concepte de la cultura preventiva en tots els àmbits del sistema educatiu. L'estratègia estableix en aquest sentit diferents línies per integrar en tot el sistema de l'educació la prevenció de riscos laborals. El sisè objectiu, impulsar la promoció de la salut, i això proposa fer-ho mitjançant l'impuls i l'adhesió al projecte d'empresa promotora de la salut. El projecte Empresa Promotora de la Salut pretén la promoció de la salut en el treball a l'hora de contribuir a la millora de la salut de la població treballadora i, de fet, les empreses que estan adherides a aquest programa reben un diploma distintiu i en aquest context l'estratègia el que planteja és impulsar l'adhesió de les empreses a aquest projecte. Després, el que es proposa també és fomentar les actuacions que millorin les eines i facilitar la promoció de la salut de les empreses, que aquesta és una actuació que està dirigida cap a les empreses i que el que pretén és facilitar-li eines que els permeti el desenvolupament d'actuacions de benestar.
I l'última de les línies d'actuació és impulsar actuacions per millorar els comportaments relacionats amb la salut, que en canvi aquesta sí que va dirigida als treballadors i al desenvolupament d'actuacions per l'implementació de programes de prevenció i sobretot destaco el consum d'alcohol i drogues i dels problemes relacionats en l'àmbit laboral, com per exemple destaca el programa a la feina i alcohol i drogues 00, desenvolupat per la Subdirecció General de Drogodependències de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. El setè objectiu és impulsar la investigació i la recerca dels riscos més prevalents i emergents, que són els factors de riscos emergents. I què s'entén per riscos emergents? Doncs l'estratègia especifica els riscos derivats de les noves tecnologies, de les formes d'organització del treball, dels canvis en el marc de les relacions laborals, de l'exposició a nous factors i agents i proposa potenciar l'anàlisi i la investigació d'aquests factors. També parla de factors més prevalents. L'estratègia es planteja potenciar l'anàlisi i la investigació i la recerca dels riscos prevalents, que com hem vist anteriorment són l'ergonòmic i el psicosocial, i la perspectiva de gènere. I en aquest sentit, Foment del Treball l'any 2021 ja va editar una publicació que era la integració de la perspectiva de gènere en la gestió de la salut laboral i una de les principals necessitats que van detectar és la falta d'informació sobre els riscos laborals de la dona treballadora, fora del que és l'exposició als riscos durant l'embaràs, el postpart i la lactància, que això sí que està àmpliament desenvolupat. I l'estratègia sí que es planteja incloure la perspectiva en l'anàlisi, la investigació i la recerca dels riscos laborals. El vuitè objectiu és impulsar la millora dels sistemes d'informació relacionats amb el treball, millorant les fonts d'informació. Totes les de sinistralitat que disposem i que hem vist amb anterioritat per fer l'anàlisi i el diagnòstic de la situació parteixen de les notificacions d'accident de treball. I el contingut d'aquestes dades, ja ho hem vist abans, és sesgat i no recull molta la informació rellevant que a nosaltres ens interessa des de l'àmbit preventiu. Això s'ha posat de manifest en la ponència de la Maria Perelló i de la necessitat que ha tingut d'investigar, agafar totes les investigacions d'accidents per extreure la informació veritable sobre les causes i l'origen d'aquests accidents de caigudes en altura. Doncs ja veurem també que l'estratègia espanyola també es planteja aquest repte i veurem com intenta solucionar-lo perquè de fet proposa modificar la notificació d'accidents, que jo crec que és més que necessària. Addicció de noves fonts d'informació, canalització i processament adequat de les dades disponibles i fiabilitat i qualitat de les dades. És a dir, en definitiva, el que cal millorar és tot el procés d'informació relacionada amb les condicions de treball. Hem de tenir un diagnòstic encertat de quina és la situació per saber realment què és el que està passant i així poder implementar polítiques públiques adequades perquè d'una manera, si no, d'una altra manera, aquestes polítiques no aniran adreçades a les necessitats reals. I l'últim objectiu és el de millorar les estructures i els sistemes de coordinació i participació dels agents implicats en la seguretat, que el que pretén és avançar en la prevenció aprofitant les competències i responsabilitats dels agents implicats en la seguretat i salut laboral. Tampoc no em vull estendre ni entrar en el detall de cadascuna d'aquestes actuacions, però sí que és evident que per avançar en matèria de seguretat i salut laboral cal implicar tots els agents relacionats amb la prevenció. També la campanya anava una mica en aquesta direcció. Tots hem de sumar esforços. Després també, tampoc entraré molt en detall, però s'inclou un objectiu transversal, no és específic, sinó que afecta totes les actuacions, que és el d'incloure la perspectiva de gènere en totes les actuacions de l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut Laboral. Bé, i aquest és una mica el resum dels objectius de l'Estratègia Catalana que considero que poden tenir una afectació sobre els resultats de la sinistralitat laboral en el futur. I ara, si us sembla bé, analitzem quins són aquests objectius però establerts per l'estratègia espanyola. L'estratègia espanyola ordena les prioritats sobre les que cal actuar en 6 objectius estratègics i en aquest cas també hi ha un objectiu que està específicament adreçat a millorar la prevenció d'accidents de treball i les malalties professionals, però com en el cas anterior, en el de la catalana, tots els objectius, de fet, contenen actuacions que estan adreçades a reduir la sinistralitat laboral, d'una manera bastant transversal. Igual que en la catalana, no tinc la pretensió de fer una llista exhaustiva de totes les línies d'actuació i em centraré només en aquells més destacats o que crec que són novedosos i poden aportar coses respecte a la sinistralitat, però també us convido a que feu una ullada dels diferents objectius de l'estratègia perquè és bastant més àmplia. El primer objectiu és el de millorar la prevenció d'accidents de treball i malalties professionals per reduir els danys. Això proposa fer-ho, com deia, millorant la investigació dels accidents de treball i les seves causes
I, com ja he esmentat anteriorment, és necessari disposar de dades que reflecteixin informació real sobre l'origen i les causes dels accidents de treball, on no farem polítiques adreçades a aquestes necessitats. I en aquest sentit, l'estratègia, com deia, es planteja una revisió i una actualització del model de notificació de parts d'accidents. Per tant, esperem que les dades que recollim ara sí que siguin. I a part el que també estableix establir uns estàndards consensuats en relació a les definicions que millorin la codificació de les variables del sistema de notificació. És a dir, que aquests codis, aquestes variables, quan les demani, tothom sàpiga exactament a què es refereix i sigui un concepte més tancat. Promoure la prevenció d'accidents de treball en les activitats que aglutinen major percentatge d'accidents de treball i en tots els sectors de l'activitat. Promoure la prevenció de les malalties professionals i en aquest sentit, com deia, les malalties professionals, vull aturar-me per destacar 3 línies d'actuació. El primer que proposa és millorar la identificació, el diagnòstic i contribuir a un millor nivell de declaració de les mateixes, que és el que dèiem, la declaració de les malalties. El segon, estudiar la implantació d'un model d'història clínica que reculli les dades de la història clínica laboral i l'exposició i que pugui ser transferida quan la persona treballadora canvia o d'empresa o de servei de prevenció aliè. Que això és una vella reivindicació de Foment de Treball, en particular del meu director, que el treballador disposi d'una motxilla on porti tota la seva informació clínica i que puguin accedir als diferents professionals de l'àmbit sanitari només, ningú més, però sí que els diferents professionals de l'àmbit sanitari que intervenguen puguin accedir a aquesta informació i la puguin compartir. I també proposa aquesta estratègia espanyola, la difusió de guies i protocols de vigilància sanitària específica. És necessari que el Ministeri i les comunitats autònomes actualitzin els continguts d'aquests protocols de la salut, si volem fer una... Després el que fa també és millorar la prevenció del càncer professional, posa el focus sobre aquesta acció. De fet, proposa diverses línies d'actuació sobre les malalties professionals, però sí que posa un especial èmfasis en el que és el càncer laboral. Passem a l'objectiu 2, gestionar els canvis derivats de les noves formes d'organització del treball, dels canvis demogràfic, climàtic, des de l'òptica preventiva, que el que vol és anticipar-se als canvis, i això ho farà mitjançant l'anàlisi de la normativa, i abans per identificar sobretot possibles mancances en la seva aplicació a la normativa. I vull destacar que l'estratègia planteja la revisió del Reial Decret 486 del 97, de llocs de treball, i 488 del 97, d'equips de treball amb pantalles de visualització de dades, i també proposa una revisió de la llei de prevenció i del reglament de prevenció per incorporar la integració a l'edat i de la diversitat generacional en la gestió preventiva. No faré gaire més comentaris al respecte perquè creiem que és una necessitat evident l'actualització de la normativa referent a PVDs de l'any 97 i també la incorporació de la gestió a l'edat davant dels riscos demogràfics que esdevindran en un futur i que de fet estan esdevenint ja. També proposa estudiar els riscos emergents i què entén per riscos emergents? L'estratègia espanyola incideix especialment en els riscos derivats de les noves formes d'organització del treball, del desenvolupament tecnològic, del canvi climàtic, de l'evolució demogràfic i de la transició ecològica. Donar suport a les empreses en el procés d'adaptació d'aquests canvis. També proposa actuacions per l'impuls de la promoció de la salut. Es proposen línies d'actuació amb el propòsit que les empreses prenguin consciència sobre l'importància de la cura de salut dels seus treballadors, però vull ressaltar, amb especial èmfasis, una acció específica en matèria de salut mental. I és que els riscos psicosocials, les malalties mentals, segurament serà un dels majors reptes i desafiaments que ens plantejarem les empreses en el futur, que poden afectar la seguretat i salut laboral. És una qüestió innovadora que no s'havia abordat en les anteriors estratègies i que de fet suposa una oportunitat tractar aquests temes tant per empresaris com per treballadors com per les administracions públiques. L'objectiu tercer, el de millorar la gestió de la seguretat i salut a les pimes. Això es farà mitjançant la revisió del marc normatiu, perquè amb l'objectiu de millorar l'aplicació i afavorir la integració de la prevenció a les petites empreses, i sobretot en les petites, cal simplificar la normativa de prevenció i adaptar-la i adequar la mateixa a les característiques d'aquestes pimes. I en aquest sentit, l'estratègia que es planteja és clarificar aquelles disposicions que resultin de difícil aplicació i interpretació per a aquestes i aconseguir una millor integració. Millorar la gestió de la prevenció de riscos. És evident que si volem una seguretat integrada a les pimes, cal aconseguir que les obligacions documentals de les petites empreses responguin a la seva realitat i sobretot que tinguin una utilitat preventiva, que serveixin per a alguna cosa. I en aquest sentit,
s'impulsarà una millora de la qualitat de la documentació preventiva i diu la pròpia estratègia perquè sigui pràctica, adaptada, senzilla i efectiva. Potenciar l'ús dels recursos propis. L'estratègia proposa diverses actuacions per potenciar que la formació i capacitació d'empresaris i treballadors perquè puguin assumir part de la gestió preventiva i suport a les pimes. Hi ha un quart objectiu. Quan parlo de suport, parlo d'accions una mica de sensibilització, d'informació. Reforçar la protecció de les persones treballadores en situació de risc i vulnerabilitat, que els col·lectius que identifica són la protecció dels joves i els menors d'edat. Actualment, la normativa aplicable al treball de menors d'edat es regeix per al decret el 26 de juliol de 1957, que és el que regula els treballs prohibits per a dona, que va quedar derogat, però de menors. L'estratègia proposa, per fi, una revisió a l'article 27.2 de la Llei de Prevenció de Riscos per garantir la protecció i la seguretat dels menors. També posa una línia d'actuació del retorn a la feina després d'un període perllongat de baixa. L'estratègia el que proposa és impulsar protocols per a la reincorporació al lloc de treball de les persones que hagin patit danys a la salut. Protecció de treballadors del sector sanitari, sociosanitari, sector assistencial, serveis d'assistència a domicili i serveis de la llar. L'envelliment de la població s'accentuarà significativament en el futur i això comportarà també un increment de les activitats relacionades amb la cura i l'assistència d'aquest tipus de persones. I per aquest motiu, l'estratègia planteja un conjunt de línies d'actuacions que van adreçades a aquests col·lectius. I després altres col·lectius. També es proposa línies per a autònoms, persones amb discapacitat, treballadors mòbils, migrants. Ja finalitzo. L'objectiu cinquè és introduir la perspectiva de gènere en l'àmbit de la seguretat i salut laboral, que el que pretén és incorporar la perspectiva de gènere en totes les polítiques públiques i en la gestió de la prevenció, perquè, tot i que s'observen diferències, desgregant les dades relatives a la sinistralitat laboral per gènere, tant als accidents de treball com en les malalties professionals, la veritat és que poc s'ha avançat en el coneixement de les causes que les motiven, és a dir, la diferència de rols en quant a l'assignació de llocs de treball, de la major o menor conscienciació sobre els riscos, els factors biològics que puguin afectar, i per aquest motiu l'estratègia espanyola proposa línies d'actuacions que van dirigides en aquest. L'objectiu sisè és enfortir el sistema nacional de seguretat i salut per afrontar amb èxit futures crisis i el que pretén és millorar les institucions i sobretot mecanismes de coordinació. Entre institucions, perquè, igual que l'estratègia catalana, també realitza un plantejament de diverses propostes dirigides a enfortir i a desenvolupar mecanismes de coordinació i la implantació de les estratègies conjuntes tant entre administracions com també els agents que estem implicats en l'àmbit de la prevenció. Per això proposa línies dirigides a administracions, és a dir, en aquest cas, com és l'estatal, Ministeri de Sanitat, Ministeri de Treball i Comunitats Autònomes, enfortiment de les institucions de prevenció, això fa referència a l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, als òrgans tècnics autonòmics, a la Inspecció de Treball, a les mútues, als serveis de prevenció, reforçar els papers dels interlocutors socials o potenciar la negociació col·lectiva. La negociació col·lectiva pensem que és l'eina ideal per desenvolupar específicament la normativa preventiva adaptada a les particularitats del sector o de l'empresa. I és un bon senyal que l'estratègia reforci i recolzi aquesta idea. I per últim, i ja finalitzo, un cop definits tots els objectius, el que es fa és un seguiment. Com he dit, les estratègies incorporen un sistema d'avaluació de resultats mitjançant la constitució de grups de treball i de comissions. Res, a nivell català és la Comissió de Seguretat i Salut i a nivell de l'espanyol és el grup de treball. Hi ha una sèrie d'indicadors i valoren el grau de compliment i l'impacte sobre la seguretat i salut laboral. I aquests grups són els encarregats de fer-ho. I res més per la meva part, finalitzo la meva intervenció i només dir això, que les estratègies són un marc de referència que orienta les polítiques i que, sens dubte, jo crec que en un futur, perquè en la nostra opinió estan molt ben elaborades i segurament seran o aniran adreçant totes les estratègies, totes les línies d'actuació dels diferents agents que estem implicats en una mateixa direcció i contribuiran a la reducció de la sinistralitat laboral. Moltes gràcies.